Benvinguts al nou curs introductori d'Hispanitat, pensat per a tots aquells que volen conèixer i integrar-se en aquesta gran cultura veïna. Lliçó primera. Avui, perquè és el primer dia i per no atabalar-vos massa, començarem amb uns exemples bàsics de frases útils i corrents que us poden fer força servei si algun dia se us acut d'anar-vos a passejar per Castella. Vegem-los. Exemple primer. Me'n vaig a comprar pa. Me'n vaig a comprar pa. Traducció. Me'n voy a comprar pan. Coses a destacar. Els castellans no fan servir pronoms apostrofats. Inclouen a més la lletra N darrere de paraules que acaben amb vocal. Vegem-ne uns exemples. Pa, pan. Camió, camión. Cabra, cabren. Tovallola, tovallolen. Notis que la V baixa catalana en castellà generalment va amb V alta. Exemple segon. En Joan Petit balla amb lo dit. En Joan Petit balla amb lo dit. Traducció. Joan el Pequeno bala con el dit. Fixeu-vos aquí com en general el castellà no té elles. És una característica típica, també, que en castellà totes aquelles paraules que en català acaben per it, en castellà acaben per ido o edo. Vegem-ne uns exemples. Dit, dido. Profit, profido. Pit, pedo. Nit, nido. Exemple tercer. N'estic fins als collons d'Espanya. N'estic fins als collons d'Espanya. Traducció. N'he estido hasta los colonos de Espana. Altre cop tornem a destacar el pronom que no s'apostrofe i la falta d'ella. Per il·lustrar aquesta darrera norma, vegem-ne uns exemples. Collons, colonos. Llac, lago. Perill, perejil. Poll, pol. I fins aquí la primera lliçó d'avui. Espero que us sentiu una mica més espanyols i que sigueu molt feliços.